Què fots amb aquestes pintaques de pastor? Aquesta barbota, és de veritat? Sí, esclar, i tu, què tal? Com va la vida? Què fas amb un bar com aquest? Joder, treballo, que és el Paco? Bueno, era el Paco, però el meu pare seria la Flapa i s'ha posat ara a fer reformes i mira com l'ha deixat. Què va, si el bar està de puta mare, té un estil inconformista i abusarat. Que recorda la barreja trash i oldie de la primera època de Woody Allen, no? No m'he enterat de res del que acabes de dir, tio. Vale, tio. Oye, mira, me gustaría que fuéramos despacio, ¿vale? Pero sí. Me gustaría besarte. ¿Te puedo dar un beso en la frente? ¿Di que sí? Sí. Silvia, ¿me dejas el...? Vale, vale, nada. Sever, ¿on és la càmera? No ho sé. Que convenient. I que convenient va ser la venjança del nord, no? Què vols dir? Havies quedat amb el John per fer fotos. Ja no te'n recordes? Necessitaves una excusa per no fer-les. Necessitaves una distracció. I la venjança del nord et va venir fantàstica. Per una vegada, volies ser el centre de totes les mirades, igual que avui. Però el que de veritat et fa mal és que sigui ell. T'avergonyeixes de fer fotos amb el Llon perquè fas unes fotos patètiques. I saps que mai seràs tan bo com ell. O sí, Sever, on és la càmera? No ho sé! Pot ser el que tu vulguis. I més! Però ser el dolent és com molt mainstream, no? Abandona els dubtes. Rendeix-te al revers tenebrós de la hipsteritat. Sou els pitjors amics que es pot desitjar. I no pel que m'esteu fent a mi! No. No aguanto ni un segon més pel que us esteu fent entre vosaltres! Tu, Ali! Li menges la boca al John! Mentre coqueteges amb el Norb. I ara esteu sortint junts? Mm? Bé. O el que sigui que feu la gent sense emocions! Vosaltres? Àlex? Said? Heu tallat! I no sou capaços ni de dir-ho per por que ens importi un bledo. Tenint en compte que és el millor que podríeu haver fet. I tu, Max, no tens collons d'ajudar la pobra Lucy a desenganxar-se? Quan va ser per culpa teva, va ser per culpa teva que es va enganxar. I tu? Et vaig obrir les portes de casa meva. I així m'ho pagues. Deixant-me en ridícul? Robant-me els amics? I restregant-me per la cara? Que aconsegueixes sense esforç el que jo porto tota una vida intentant. Pues mira, chaval. No se puede tener todo en esta vida. No. No sou els pitjors amics que es pot desitjar. No. No sou amics. Sou la gent més tòxica del planeta. I jo... no sé què faig aquí.